Número 2 de l'any 2025, de 3 de febrer de 2025, com deia, però abans de començar-lo i d'acord amb diversos grups, almenys que n'hem parlat, i com a alcalde volia destinar un minut de silenci a la figura de Marc Lloret, que ens va deixar aquest passat diumenge, ahir mateix, i qui va ser director del Mercat de la Música durant un llarg període i una figura rellevant del món de la cultura en aquest país. Per tant, si els sembla, demanaria un minut de silenci i un record per en Marc. Bé, ara sí, donem inici d'aquest ple número 2 i deixeu-me dir d'aquest any 2025, deixeu-me dir que la secretària d'aquest Ajuntament em porta més de 170, hem calculat més de 170 plens, i que aquest és el seu últim ple per a edat de jubilació. Senyor Anglada, per som-hi. Sí, gràcies, bona tarda. Bé, ja sabem a vegades, Pilar, que les despedides sempre són una miqueta emocionants. Això és normal i és lògic i és de sentit comú, no? Però, bueno, segur que et trobarem a faltar. Això és un fet evident, perquè entenc que deixaràs un buit molt gran aquí en aquest Ajuntament, no? Els que t'hem conegut de fa molts anys, jo crec que m'atreviria a dir, soc un dels regidors més antics que hi ha aquí a aquest consistori i fa temps que et coneixo, però sí que se t'ha de facilitar per la gran professional que has esdevingut aquí en aquest Ajuntament. Crec que és una sort que hagis pogut arribar fins on t'has arribat, perquè per desgràcia hi ha moltes persones que no poden arribar a aquesta edat per circumstàncies de la vida. És cert també que en tots aquests anys, Pilar, de la manera que ens coneixem, també alguna vegada clarament també ens hem enfadat, perquè és lògic, vull dir, tothom defensem els nostres legítims interessos, però sí que és cert que sempre que t'hem necessitat, sempre que t'hem volgut consultar alguna cosa, sempre ens has obert les portes de bat a bat a la teva secretaria, la qual cosa és molt d'agrair. Per tant, de part meva i de la Marta, tan sols vull dir felicitar-te per tot el que has fet per aquesta institució i també per la ciutat de Vic, i desitjar-se sort i encerts en aquesta nova etapa de la teva vida. Moltes gràcies, Pilar. Gràcies, i per Vic. Bé, passem als dictàmens. El punt número 8 és iniciar l'expedient per declarar el so de les campanes de Vic com a bé cultural d'interès local. Exposa. Sí, senyor Riera, endavant. Sí, bona tarda a tothom. Gràcies, alcalde. Des del nostre grup municipal de Som-hi celebrem aquesta proposta per l'inici de l'expedient per declarar el so de les campanes de Vic com a bé cultural d'interès local. Salvaguardar el patrimoni cultural i popular és continuar protegint la identitat d'un país i de la seva gent. Vic, en concret, és una de les ciutats amb més riquesa pel que fa al conjunt de campanes, que es poden datar des de fa més anys. Tot sovint associem el toc de campanes a actes només religiosos i, per descomptat, que no tots els tocs estaven associats a l'Església. També hi ha molts llocs on es tocava per anar a treballar i es tocava quan es havia de plegar per treballar. I fins i tot hi havia tocs per informar i prevenir quan es declarava un incendi. També cal ressaltar els tocs festius o per comunicar qualsevol esdeveniment que succeís aleshores. Antigament, el toc de les campanes era una cosa que feia poble, perquè arribava a tothom. I, en definitiva, ens atreviríem a dir que les campanes eren les xarxes socials dels nostres avantpassats. Xarxes socials que van començar, si ho mirem d'aquesta manera, a la ciutat de Vic a la baixa edat mitjana. Per tant, celebrem, doncs, com ja hem dit, aquesta iniciativa per part dels anomenats campaners de Vic, ja que actualment hi ha un repunt d'aquesta professió. Doncs gràcies, ara sí, passem a votació. Vots a favor? Doncs queda aprovat per unanimitat i passem al punt 9, que és l'aprovació inicial de l'ordenança d'administració digital i transparència. Anglada. Sí, gràcies. Sí, nosaltres sí que donarem suport en aquesta proposta, perquè d'entrada hem de donar un vot de confiança a la persona més o menys que l'ha desenvolupada. Va tenir la gentilesa d'explicar-nos l'altre dia a la comissió i la veritat és que no estem gaire... Ja estem ficats a les noves tecnologies, però segurament no hi tenim l'experiència que hi té vostè, que ens ho ha demostrat en diferents ocasions. Per tant, nosaltres, el nostre grup municipal de Som-hi, sí que farem un vot de confiança i esperem que aquest projecte que ens va explicar pugui esdevenir en el futur un èxit total. Molt bé, passem a votació. Vots a favor de l'aprovació inicial? Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovada. Passem al punt 10.
No hi ha propostes d'acord sense dictaminar ni assumptes d'urgència, i vistos la relació de decrets del mes anterior i la relació d'actes de la Junta de Governs Locals, passaríem a les mocions, la primera de les quals és la presentada pel grup d'Esquerra Republicana en referència a la recuperació de la taula del tercer sector a la ciutat de Vic. Senyora Riera, endavant. Sí, gràcies, alcalde de nou. Les entitats del tercer sector social tenen un paper fonamental en la prestació de serveis sovint públics d'atenció a les persones. Sí, és cert que la ciutat de Vic ha destacat històricament per la seva rica tradició associativa i per la forta implantació d'entitats del tercer sector. Aquestes entitats aporten un valor afegit que per la seva naturalesa civil ha ajudat històricament a innovar i a generar noves demandes ciutadanes d'atenció social i de salut. Aquestes entitats del tercer sector social realitzen o realitzaven a la seva època a la nostra ciutat un esforç diari inconstant en l'atenció i defensa de les persones i de les situacions de vulnerabilitat social que pateixen, que des del nostre entendre és d'agrair i que per tant fins aquí ho veiem correcte. Però la moció ens proposa la reactivació de la taula del tercer sector a la ciutat de Vic, amb molts punts que es van solapant un rere l'altre i que nosaltres entenem que amb 3 punts pràcticament ja n'hi havia prou. Cal recordar que la taula es va activar per primera vegada sota el mandat de l'alcalde Vila de Badalona. Va tenir l'impacte que va tenir aleshores, però tampoc va arribar a funcionar del tot, encara que vostè, senyora Balàs, que ens digui que sí, era el que hi havia en aquell moment, però tampoc va assolir el que es necessitava que assolís. Creiem recordar que fa 2 mandats, i també ho ha dit vostè, un mandat rere l'altre han anat portant la mateixa proposta, vostès mateixos, amb Joan Ballana de portaveu, van tornar a portar aquesta proposta demanant també la participació de les entitats del tercer sector en una comissió assessora i dotar-los de més beneficis. Resumint, que tampoc no ha arribat a assumir les expectatives. Des de Som-hi no restarem cap mèrit a la feina i a la tasca que desenvolupen totes aquestes entitats, però vist la feina que ja es fa des del propi Ajuntament, on en qüestió de 4 o 5 anys s'ha canviat la fórmula per poder arribar a més diversitat i a molts més col·lectius on poden donar resposta a moltes més necessitats socials emergents, molt més ràpid que no pas, com hem dit, fa 4 o 5 anys enrere, entenem que la tasca queda força coberta i per aquests motius el nostre vot serà una abstenció. Doncs gràcies. Per tant, jo crec que el posicionament de tots els grups ha quedat ben exposat i també per part del de Junts, per tant, agrair la feina a tots els grups i per tant proposo passar a votació de la moció presentada pel grup d'Esquerra. Per tant, vots a favor de la moció. Vots en contra? Abstencions? Per tant, la moció s'aprova perquè té més vots a favor, doncs queda aprovada. I passem a la següent moció, que és la presentada pel grup de Som-hi en referència a regular l'article 4 de l'ordenança de mobilitat que ja té aquest Ajuntament sobre l'ús de bicicletes, patinets elèctrics i altres vehicles de mobilitat personal. Té la paraula el senyor Anglada. Molt bé, gràcies. Bé, aquesta moció, pel que he vist, ha tret molta expectativa aquí a la ciutat de Vic. Ja he quedat sorprès i no ha estat perquè hagi sortit publicat als mitjans de comunicació, sinó que jo ho vaig anunciar a través de les xarxes, crec recordar el divendres de la setmana passada, i poder també ha influït que han fet tanta publicitat a nivell de la ciutat de Barcelona que la gent se n'ha assabentat per un canal o altre, no? Inclús haig de dir que m'ha trucat més d'una persona desitjant-me molta sort amb el ple d'avui. O sigui, vull dir que jo crec que aquest és un tema que evidentment queda palès que preocupa a molta gent de la ciutat. Crec que la moció que presentem avui està molt ben vista i a més esperada pels ciutadans de Vic i també diria que ha d'estar molt ben vista pels partits en sentit comú d'aquest consistori. Saben vostès que en aquest mandat el nostre grup municipal de Som-hi és una de les preocupacions que hem portat a debat aquí en aquest plenari, el tema de les disbauxa que hi ha hagut referent amb els patinets elèctrics. Saben vostès que també nosaltres hem interpel·lat i hem fet moltes preguntes aquí en aquest plenari, inclús l'última que vaig fer, els vaig reconèixer que em feia passat. I també agraeixo les paraules de la regidora Bet Franquesa, que va dir que no és que em fes passat, sinó que aquesta preocupació que teníem al nostre grup municipal també la compartia l'equip de govern. Saben vostès
no és pas d'enganyar, almenys jo m'hi trobo, crec que vostès s'hi troben, i possiblement també un altre regidor d'aquí, aquest consistori, que quan surten pel carrer és un continu, la gent que et para aquí a aquesta ciutat, dient a veure com posarem ordre amb el tema dels patinets. I ens consta també que vostès també els hi paren, i en alguna reunió que jo he assistit, ja ha estat l'alcalde o ha estat la regidora d'Urbanisme o de Territori, allà ho entenem, el primer que ens demanen que no toca el tema del dia, ens demanen el tema del patinet. Jo crec que tots en som conscients. Per això hem cregut oportú, en aquests moments, portar aquesta moció aquí a aquest ple per regular, modificar, enriquir el que és el punt número 4 de l'ordenança de mobilitat que tenim aquest Ajuntament. Creiem que ara era el moment de fer una regulació més clara i detallada pel que fa a l'ús dels vehicles de mobilitat personal, com ja estan fent a diferents municipis d'arreu de Catalunya. Inclús, no sé si vaig llegir últimament, que aquí a Manlleu ja tenien bastant avançat una ordenança que també la volen portar a la pràctica. El que pretén aquesta moció no és altra cosa que adaptar l'ordenança municipal a les noves necessitats de regulació d'aquests vehicles en creixement, seguint com han fet, he dit abans, en altres municipis de Catalunya. En definitiva, el que hem d'aconseguir entre tots, els partits en sentit comú d'aquest consistori, és un Vic més segur i respectuós en tothom, amb la convivència entre vianants i vehicles de mobilitat personal sigui segura. Miren si és fàcil. Drets i deures. Nosaltres no estem ni contra els patinets, ni contra les bicicletes, ni contra cap altre vehicle de mobilitat personal. Evidentment que tenen els seus drets de circular, però també tenen els seus drets de circular per allà on els hi pertoca. Això és el que nosaltres demanem i exigim, i aquesta és una bona convivència per tots. Ara el que caldrà, evidentment, és posar-nos a treballar, a mi em consta que ja el regidor Membrives ja hi està treballant, és poder millorar aquesta ordenança que ja tenim, que ja existeix a aquest Ajuntament, i una cosa que sí, jo insistiré contínuament, perquè, esclar, si ara portem, no sé, d'aquí 2 mesos, perquè jo he ficat amb els acords que ens havíem de marcar un plaç de 2 mesos per poder tenir aquesta regulació d'aquesta ordenança al dia, el que sí haurem de fer, perquè això també és el que ens diu la gent al carrer, i crec que també els diuen a vostès, que esclar, si fem una ordenança i diem, escolti'm, si vostè no porta el casco són 100 euros de multa, si vostè circula per la vorera 500 euros de multa. Estarà molt bé l'ordenança, la veurem molt ben vista, la votarem a favor, però llavors, esclar, l'hem d'aplicar, perquè si fem una ordenança i no l'apliquem, els veïns d'aquesta ciutat es continuaran queixant. Doncs gràcies. I en tot cas, jo ara li torno la paraula al senyor Anglada, que ha de rebatre les opinions que s'han expressat, i després passarem a votar la moció que està a l'ordre del dia del ple. Gràcies, senyor Anglada, com vulgui. Sí, gràcies, senyor alcalde. Començaré pel senyor regidor Membrives i dir-li que no tan sols jo li demano una cosa, posar ordre amb el tema dels patinets, i crec que amb això hi estem d'acord. Dit això, jo el que he pogut captar és que amb els partits de l'oposició els hi preocupava molt aquesta moció. He quedat sorprès. Una cosa que és de l'interès general de la ciutadania, que vostès han lluitat fins a l'últim moment per poder retirar aquesta moció de l'ordre del dia. I no han aconseguit perquè tenim una secretària i un alcalde que tenen sentit comú, cosa que no tenen vostès. Miri, sí que és cert que jo a la reunió de portaveus no vaig presentar aquesta moció, la tenia a la butxaca, però vaig pensar, podíem molts punts a l'ordre del dia, ja hi havia 3 o 4 mocions, i llavors quan vaig veure que l'ordre del dia no era molt carregós, jo em vaig dirigir en qui em havia de dirigir. Jo no em havia de dirigir ni amb el senyor Arnau Martí, ni amb el senyor Josep Pou, i menys amb els copaires. Jo em vaig dirigir a les 9 del dematí, o sigui, no van passar 48 hores, a les 9 del dematí em vaig dirigir a la secretària d'aquest Ajuntament i a l'alcalde de Vic, i li vaig donar les explicacions que li havia de donar, i evidentment que és potestat de l'alcalde posar o treure un punt de l'ordre del dia, no dels partits que estem aquí en aquest consistori. I escolti'm, la moció, senyor Arnau, la moció que vam presentar el 2023, el juliol del 2023, és molt semblant, però no té res a veure. En aquells moments nosaltres demanàvem fer una ordenança de mobilitat
de patinets i bicicletes, i en tota la raó del món em penso la defensar en aquell ple la regidora Bet Franqueses, i va tenir tota la raó, va dir, senyor Anglada, és que n'hi ha una d'ordenança en aquest sentit. Tenien raó, no té res a veure. Avui no demanem fer una ordenança, sinó que demanem regular, actualitzar i posar al dia l'ordenança que ja tenim. Per tant, jo crec que el que han de fer, vull dir que quan vinguin una miqueta en aquest ple o demanin les coses, assessorar-se una miqueta més bé. No fa pas gaire, vostè, senyor Arnau Martí, perquè sempre es queixa, també va demanar si hi havia una partida dels arreglos que es van fer al barri de Santana. O sigui, a vostè li va ser greu que els veïns del barri de Santana es beneficiessin que se'ls arreglés el seu carrer. Això també li va saber greu. O sigui, tot el que presenta el nostre grup municipal, això a vostè li sap greu. Això és el que estima vostè la ciutat de Vic i els seus ciutadans. M'entén el que vull dir? Per tant, escolti'm, jo l'únic que m'ha decebut una miqueta aquí en aquest sentit no és vostè, perquè vostè ja el coneixo, el Copari ja els coneixo, i els d'Esquerra Republicana ja els coneixo. Sí que m'ha decebut una miqueta, evidentment ja riu, és el senyor Josep Pou, regidor del Partit Socialista, perquè em pensava que vostè, en aquest cas, també seria un dels partits i una de les persones que tindria seny i sentit comú i hagués donat recolzament a aquesta proposta, perquè al fin i al cap, tot el que ha dit vostè, tot el que ha dit l'Arnau Martí, tal i qual, es pot interpretar, que no ha entrat com havia d'entrar el dia del portaveus, ja ho reconeixem, però aquí el que estem debatent és el que importa a la gent de Vic i a l'ordenança municipal, i vostès no han volgut entrar a aquest joc, però bueno, és igual. I llavors, evidentment, agrair el suport que tinc entès que donarà el grup d'Ara Vic i el grup de Junts. Per tant, com he dit abans, i m'ho he pensat, i quan he manifestat en alguna altra ocasió, i a més els he dit amb els ciutadans de Vic, que jo confiava que aquesta moció podria tirar endavant, perquè estic convençut que en aquest consistori hi han partits en seny i en sentit comú, i per tant per això tirarà endavant aquesta proposta. Doncs gràcies. Volia demanar a la senyora secretària algun aclariment. En tot cas, entenc que els regidors aquí assentats han d'emetre un vot obligatòriament, o en tot cas sortir del ple si no volen votar, o poden ser presents sense emetre el vot. Si us plau, si pot precisar aquest fet per comptabilitzar correctament els vots a la votació. Segons l'article 100 del ROP, que acabo de comprovar, una vegada ha començat el debat i la votació, si surten de les... O sigui, només pot votar a favor, en contra o abstenció. Si surt de la sala equival a l'abstenció també. Per tant, s'ha d'emetre el vot en algun sentit? Sí, a favor, en contra o abstenció. En cas de que algun regidor surti de la sala al moment de la votació, equival també a l'abstenció. A l'abstenció, d'acord. En tot cas... I després no sé per què s'ofèn tant. Jo ja li he explicat per telèfon quina és la meva opinió, que era la mateixa que he traslladat aquí. Per tant, fos el senyor Anglada, fos de qualsevol altre. Anem concretant per a la ciutadania el que li interessa el debat polític. Al final jo he expressat la meva opinió, vostè és la seva, no cal que anem reiterant aquesta discussió, em sembla que no porta enlloc. En tot cas, vostès han dit el que pensaven de debatre avui aquesta moció i jo els hi he replicat per què l'havia acceptat a tràmit. Ara vostès no tornin a, si us plau, obrir aquest debat absurd de si procedia o no de rebatre aquesta moció. És evident que a vostès no els ha agradat que jo l'entrés a l'ordre del dia, és evident que tinc la potestat d'haver-la entrat, per tant, a partir d'aquí han expressat que no els ha agradat i jo he expressat que no m'ha agradat la seva resposta. En tot cas, jo els recomano d'avançar i d'anem cap a altres temes més interessants per la ciutadania, perquè reiterant la nostra discussió, si volen, ens quedem després i seguim discutint, però aquest debat públic d'un matís, d'un ordre del dia, de si havia d'entrar o no entrar una moció, em sembla d'una absurditat molt gran. Per tant, jo els demano que, si us plau, avancem en el debat polític en virtut del que vol la ciutadania i per fer avançar la ciutat. Endavant, senyor Martí. No, vostès escullen què i com i amb qui fan avançar la ciutat. Doncs gràcies. Passem a la votació. Vots a favor de la moció. Vots en contra. Abstencions. Doncs queda... Entenc que els 3 regidors es comptabilitzen com a abstenció també. D'acord. Doncs gràcies. Passem a la següent moció,
que, si no m'equivoco, consta l'ordre del dia, però de les dues que presenta Vic en Comú Podem, només en defensa una finalment, que és l'última, la presentada per instar l'aprovació de la reducció de la jornada laboral. És així, senyor Martí? Sí, retiro la 17 per treballar-la millor pels Passem al plens. punt 18. Senyora Riera, endavant. Sí, bé, per la nostra part, evidentment que sempre defensarem el benestar de les treballadores i dels treballadors, però aquest és un dels temes que, si l'enfoquem sempre des del mateix cantó, o sigui, benefici només per als treballadors i treballadores, sense donar cap benefici al món empresarial, ens trobarem com ha passat sempre, que és un peix que es mossega la cua. Cal una reforma laboral de cap a peus, això és evident. Més que una reducció d'hores, podríem aconseguir un altre horari que, a partir de la mitja tarda, moltes famílies poguessin aconseguir aquesta conciliació familiar tan anhelada per la majoria, que hores d'ara només ho han aconseguit un petit tant per cent de la nostra societat. Propostes per compensar, evidentment, l'altra part, ja que ningú dona tot a canvi de res, com poden ser incentius o bonificacions a la seguretat social o la possibilitat de repercutir les costes en contractes públics. I sobretot no és el mateix, o l'impacte creiem que no podria ser el mateix, una reducció d'una jornada laboral dintre d'una multinacional, unes pimes o fins i tot en els propis autònoms. Per tant, s'hauria de fer una anàlisi molt ben detallat. No oblidem que a Catalunya el teixit empresarial està format per petites i mitjanes empreses. Els pactes sempre s'han de posar a la balança i mesurar i aguantar l'equilibri que tant pugui beneficiar el món dels treballadors i treballadores com el món empresarial. És del tot sorprenent, senyor Martí, quan ja en el primer punt dels acords ens trobem que demanem treballar menys i viure millor. Sí, segurament que els signants de Comissions Obreres i UGT ja saben que aquest sí que treballar poc i viure a cuerpo de rei, això sí que ho han sabut aprofitar. I tots sabem que els seus dirigents porten molts anys podent gaudir d'una gran vida. Però quan toquem de peus a terra, la classe obrera cada dia viu pitjor. Per tant, aquesta moció sí que podria ser una mica un brindis al sol. Demanem treballar menys hores setmanals, però treballar molts més anys. Per descomptat, si mirem cap al futur i no un futur de 50 anys, un futur ja immediat que tenim a la cantonada, cap on anem encaminats és a un món on la intel·ligència artificial i l'automatització estan redefinint els treballs. El futur ja no consistirà en llargues jornades laborals, per tant, ja no té sentit votar aquesta moció, sinó en l'optimització dels temps per enfocar-lo en tasques que requereixen creativitat i raonament. Resumint, des de SOMI estem d'acord en defensar la precarietat laboral, evidentment, i les hores extres entenem que han de tenir compensació econòmica. No podem estar d'acord amb l'explotació laboral i sí a una millor conciliació laboral, però com hem manifestat dintre unes condicions que respectin la negociació col·lectiva com a canal per arribar a aquests anhelats acords laborals. Doncs gràcies i per votació, vots a favor de la moció. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovada, bé, més vots a favor que la resta. I passem ja doncs, als pregs i preguntes, amb la pregunta 4 d'Esquerra, que és quina és la situació en relació a l'Ajuntament i el Club Atlètic Vic, que coincideix també amb una pregunta de SOMI, per tant demanaria que la seva pregunta 4, el senyor Riera també fa referència a això, Bé, sí, va per aquí. L'únic que nosaltres, com vam assistir a la taula d'esports, se'ns va explicar que hi havia hagut això, aquest canvi. Clar, en aquell moment, com que no només coneixes una part, veus que t'expliquen, penses, bé, dintre de tot, bé, entre cometes, però no ho vèiem tan greu. Aleshores, llavors vam veure, vam llegir una carta que va sortir publicada, que ja hi havia discrepàncies, i aleshores hem anat veient que la cosa no era tan bé com se'ns va plantejar. Aquí només nosaltres el que demanaríem, el prec que fem, és que es pogués consensuar amb l'entitat, que hi pogués haver un diàleg i que ningú se sentís exclòs d'allà on pertany, que és allò de dir, de fora vingueren que de casa ens tragueren. Perquè ara hi hagi la universitat que allà abarqui uns horaris o una cosa, no té per què els altres haver de marxar del seu lloc on han estat sempre, quan ha estat un club que ha donat moltes alegries a la ciutat, quan té esportistes d'èlit. El que demanem és això en el prec,
que hi hagués un diàleg i que per les dues parts doncs, hi hagués més entesa perquè la cosa doncs, no fos tan tensa. Molt bé, moltes gràcies. Els hi respon el regidor de l'Activitat Física i l'Esport, senyor Comerma. Endavant. Gràcies, alcalde. Bé, bona tarda a tothom. Una mica el context, és complicat. El context és que el Club Atlètic tenia una concessió d'unes pistes d'atletisme de fa 35 anys i que gestionava tan bé com podia, segur, però que tots sabem que són instal·lacions superdeficitàries i que costa molt de mantenir i per tant el club no li trec mèrit, ho ha fet tan bé com ha pogut durant 35 anys, però sí que la instal·lació ha anat quedant precària i per tant em sembla que era a finals de l'any 22 que s'acaba la concessió i el 23 el Club Atlètic Vic diu que no vol seguir gestionant la instal·lació. Ell es vol dedicar a fer esport, a fer atletisme i no vol ser el responsable de pagar la llum, de pagar l'aigua i de mantenir una instal·lació d'aquestes característiques i torna les claus a l'Ajuntament que entoma amb un repte important que és tenir una instal·lació municipal d'aquestes característiques. Això que sembla fàcil, anem de la mà de l'entitat i per tant Marta sí, anàvem bé i per tant jo crec que hem estat un any i mig amb el president i la Junta que hi havia mirant com ho enfocàvem, amb aquesta idea de que si nosaltres invertíem en la instal·lació havia de ser una instal·lació oberta a la ciutat, que s'hi pogués anar a fer activitat física, amb aquesta idea d'esport per tothom, que evidentment els atletes poguessin fer la seva activitat també com poguessin, i per tant intentant ajudar-los, i aquesta era la línia, i per tant sí, i tant, jo crec que anava molt bé, i de fet l'any 24 hi hem invertit 450.000 euros, hem fet un tartà nou, una il·luminació tota nova de LED, hem pagat matalassos de salt d'alçada, hem pagat homologació de les pistes d'atletisme per poder-hi fer competicions, per tant jo crec que s'ha fet una inversió molt important perquè el club pogués seguir fent la seva activitat, però el compromís amb el club era que havíem d'optimitzar espais i que havíem de poder-hi anar altres entitats a la instal·lació i per tant havíem d'avançar. Una cosa que vam pactar amb el club és que el gimnàs, hi havia un gimnàs que jo els deia no podeu utilitzar aquest gimnàs, si ara és municipal hi ha màquines de fa 40 anys, si es trenca un cable la responsabilitat és meva, quan era concessió vostra era del club, però ara això és de l'Ajuntament, ho hem de millorar, hem d'endreçar això i una proposta que va sortir consensuada era arreglar el gimnàs i passar una part d'aquesta més de gimnàs a la pista coberta, hi ha una recta coberta d'atletisme, doncs amb un racó posar-hi aquest gimnàs. I això és l'acord que havíem tingut. Això no sé, aquí sí que aquí em perdo, Marta, perdona, no és que no ho hagi explicat, és que aquí ens perdem, i a nivell intern ells tenen discussions, de fet el president dimiteix, hi ha unes eleccions i apareix una nova junta. Per tant, aquí jo crec que nosaltres hem fet l'esforç d'intentar entendre's amb el Club Atlètic des del primer dia, vam anar de la mà molt temps, però aquí hi ha hagut una crisi no nostra amb ells, sinó entre ells, i que ha sortit una nova junta. I és cert que ara ens hem d'esforçar per tornar-nos a entendre i per reconduir la situació. Però tot el que hem fet estava pactat amb el Club Atlètic i a mi sí que em sap greu els comentaris i coses que surten i dius, ostres, que hem tirat pel dret, no hem desmantellat res. El que hem desmantellat és per intentar optimitzar espais, que altres entitats que estan molt estretes poguessin utilitzar aquests espais i amb la voluntat de que la ciutat, les entitats esportives de la ciutat puguin funcionar. Per tant, esperem, ens hem reunit amb la nova junta, hem enfocat coses, sí que podem sigut agressius amb les formes, perquè diuen, no feu res més, estem fent el que el teu president deia fa 15 dies, per tant, tornem-nos a sentar, tornem a parlar, però evidentment a nosaltres ens agradaria que el Club Atlètic pogués fer ús de la seva instal·lació tan bé com pugui i mirar aquest gimnàs que ara no estan d'acord, com podem fer que tinguin un espai per seguir treballant. No sé si m'he deixat res dels dos, però... Doncs agraïm la feina, de ben segur que anirem a millor parlant amb l'entitat i trobarem punts d'acord. Seguim amb les preguntes de SOMI, n'hi ha diverses de manteniment i serveis. Demanaria a la regidora si pot contestar amb brevetat. Incidències a les clavegueres, plaça Santa Teresa, endavant. Sí, bé, aquesta pregunta m'ha fet gràcia la contestació que m'ha fet avui la regidora Esther, no? Perquè li he passat per cul a vegades passar les fotografies perquè ho tinguin més assumit i m'ha dit, diu, això sembla la vostra ciutadà. Jo poder me l'hauria de mirar més, però ja li puc garantitzar que no me la miro mai. Per tant, no sé si surt la vostra ciutadà, però sí que em consta, i li explicaré el que fa el cas, que aquesta sí que va sortir la vostra ciutadà.
perquè miri com són les coses, poder el dia de la comissió ho hagués pogut dir, jo passejava el diumenge, quan anava ja cap a casa vaig passar pel passeig i uns veïns d'allà em van aturar i em van fer arribar les fotografies del clavegram i a més que ho havien publicat a l'Aixorjat. Diu, hòstia, és que ho vam publicar, em penso, doncs em van dir el 15 de gener. Clar, estem parlant de quasi bé 3 setmanes, per això el motiu és que ho hagi portat jo la pregunta aquí en aquest pla. Ja veurem si es pot agilitzar poder arreglar aquelles clavegueres, perquè jo ho vaig comprovar i esclar, cada cop que passen els cotxes, cric, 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 i els que dormen allà, doncs una miqueta molestós. Molt bé, senyora Coma, endavant. Sí, doncs en aquest cas sí que estava ja a la llista de la bústia ciutadana, tenim un ordre de tasques per fer i és una de les que tenim per aquesta setmana. Ho tenim a l'agenda, sí. Doncs va, la següent fa referència al manteniment de les instal·lacions del Parc de l'Era d'en Cellers. Senyora Riera, endavant. Sí, bé, aquí hem recollit una sèrie de queixes de diferents veïns de l'avinguda 11 de setembre a Bisbató i aquí sí que segurament alguna també els hi sonarà perquè ens han dit, precisament ens han comentat que més d'una queixa l'han passada a la bústia dels ciutadans, també. Per una part tenim la gent que treu els veïns que porten els gossos, que hi ha llocs que no hi ha llum, que són molt foscos i que això manca de llum. Llavors ens han fet arribar queixes les mares que porten els nens a la tarda allà al parc, doncs també que hi ha molta brutícia, que poder les instal·lacions, els gronxadors, els tobogans, poder s'haurien de netejar més sovint, que estan molt bruts. I llavors també hi ha una part que hi havia hagut un bosc que era com el bosc del silenci, el bosc encantat, o no sé què, que era un bosc que fa molt temps que hi havia un bosquet petit, que això des de la pandèmia es va anar deixant morir, i ara han quedat allà 4 canyes que no són res, si allò es pot netejar o es pogués tornar a renovar o a veure què es pogués fer. Molt bé, gràcies, senyora Coma, endavant. Doncs moltes gràcies. M'he despistat una mica al principi perquè no tenia clar de quina zona del parc és molt gran i ha comentat 11 de setembre i llavors encara m'he acabat de perdre més. Estem parlant del parc del cementiri, entenc. Sí, Vale. Doncs en aquest parc sí que és cert que tenim moltes zones molt diferents. Començo pel tema dels gossos. A la zona de l'espai de lleure de gossos, a nivell de manteniment, és un dels espais que ens porta més feina de la ciutat en quant a espai de gossos. S'hi va molt, hi ha un ús molt intens i pel tipus de subsol que hi ha realment els gossos al gratar és un terra tou i es fa malbé molt de pressa. Llavors al voltant dels bancs i a moltes zones i a sota les tanques, per exemple, doncs de seguida ens obren forat i s'escapen per sota. Estem a sobre i estem mirant, doncs, en aquest cas, per exemple, la tanca és una de les tanques que es va utilitzar al principi dels espais de lleure de gossos, no és les que estem utilitzant a dia d'avui, que són més resistents i més valentes i estem mirant millores que s'hi poden fer. A nivell del parc infantil i del laberint, entenc que és el laberint de Canyes, doncs també és un dels parcs amb un ús més intens. Sí que és cert que el laberint jo mateixa hi he anat moltes vegades amb la canalla i requereix de tornar-lo a revisar i això és el que tenim pensat fer en els propers mesos i aquest any. Gràcies. Gràcies. Endavant, senyora Riera. L'enllumenat, falta de llum, no, ho dic perquè ho tingui present i vagi a... Va, doncs tot anotat. I en referència als bancs de Rambla del Carme i els pipins de gossos al carrer Verdaguer. Endavant, senyor Anglada. Sí, he intentat fer la mateixa dues coses amb la mateixa pregunta, però no parlar de tants bancs, no? O sigui, aquest és, també li he passat la fotografia, és de ben bé davant d'allà l'Isern, es veu que ja fa bastant temps que hi falten els travessers i, esclar, això és inconvenient per la gent que seu allà, no? Aquesta és una, i llavors els bancs de la plaça, que ens hem de felicitar perquè han tingut molt èxit, bueno, no, el motiu plans de la plaça no, és el carrer Verdaguer, l'entrada a la plaça, ja ens entenem, no? Han tingut molt èxit, però sí que la gent ens diuen que, no sé si s'hauria de fer, el prec seria poder que es fes algun control a través dels agents cívics, tal i qual, perquè els gossos hi fan molts pipins. Evidentment que no culpem els gossos perquè no és culpa dels animals, sinó que és culpa de les persones que els porten, que són una miqueta conscients que allà hi va molta gent gran, hi va molta canalla i hi seuen, i, bueno, en fi, no és gaire agradable. Per tant, el prec seria que primer es fessin aquells dos travessers que hi ha al banc de la Rambla del Carme i que es poguessin netejar i es tingués algun control amb aquests bancs d'aquí al carrer Verdaguer. Molt bé, senyora Coma.
Doncs bé, gràcies de nou. Referent als bancs del Carme, aquesta sí que no la teníem entrada d'incidència, per tant ja ho hem entrat i properament passarem a arreglar-ho. Comentar que l'any passat sí que vam tenir queixes en aquests bancs, d'això que s'arrenquen algunes fustes i s'hi va actuar, però en aquest cas no ho teníem. I pel que fa als gossos, també és un tema que ens preocupa, en som conscients, és una zona de sorra i els gossos prefereixen sorrera per poder gratar que no pas el paviment dur. Ho comentàvem amb la companya que farem, amb la regidora la Bet, que farem una campanya amb els agents cívics de posar aquell spray que molesta i que així procurarem que perdin aquest costum. Moltes gràcies. Molt bé. En referència a la passera que travessa el riu a l'Anella Verda, senyora Riera o senyora Anglada? Bé, sí, aquesta és una pregunta que me l'han fet arribar unes senyores que solen anar bastant sovint a fer aquest trajecte d'aquesta passera del riu, i sembla ser que allà hi ha unes escales que estan molt pronunciades, hi ha molts sots i també quan plou patinen molt. A mi em consta que també li han fet arribar aquesta preocupació amb vostè, senyor alcalde, i el prec seria veure si hi ha alguna possibilitat de millorar aquest sector perquè aquestes persones puguin gaudir de la sortida que fan diàriament o dia sí, dia no. Tenim diverses de passeres, entenc que és les del riu Gurri, l'alçada de la Torre Benages... No, la del Gurri, la plaça Osona cap amunt. Li he passat les fotografies... Sí, també li he passat les fotografies de la regió, jo crec que ja està situada, no? Endavant. Vale. Endavant, senyor Coma. Ara sí, estic situada. Aquest és els esgraons de l'escala realment són esgraons que s'han picat a la roca i s'ha creat els esgraons. És de difícil reparar perquè al ser roca, el ciment, qualsevol operació que es pugui fer en materials no naturals costa que s'hi enganxin, però sí que és cert que ha de millorar. I pel que fa a la pròpia passera, amb el projecte Riberes de Vic sí que estem revisant totes aquestes passeres i es millora a part d'aquest pas de pedres que es pugui resoldre d'una millor manera. Molt bé, i l'última seria en referència... Sí, endavant, senyor Anglada. No, és per saber si més o menys com tenen pensat millorar aquest sector. Endavant, senyor Coma. Estem en el procés de licitació d'aquestes obres d'intervenció al riu i esperem que de cara a l'estiu comencem aquestes obres, per tant estaríem parlant d'estiu-tardor aquest any. Molt bé, per últim arreglar el carrilló del rellotge de la plaça i que tornés a tocar. Senyor Anglada, endavant. Sí, bé, això també m'ho ha fet arribar algú que es deu haver llegit, això deu ser arrel de l'article que va sortir el 9-9 que va fer el Miquel Canyelles, a veure si seria possible que el carrilló del rellotge pogués fer la funció que havia fet antigament, perquè no se sap ben bé si és voluntat de l'Ajuntament que no toqui, si és que està espatllat, si és que hi ha possibilitats d'arreglar-lo, que pogués tornar a funcionar. Aquesta és una de les demandes que ens han fet arribar. Molt bé, doncs senyora Coma, si pot contestar. Sí, mira, aquí em sap greu perquè ha marxat el company en Miquel Canyelles, que forma part també de la meva resposta i de la pregunta que heu comentat. A veure, aquest és un tema que hem parlat amb els campaners i en aquest cas amb en Miquel, que en sap un munt de rellotges i de maquinària de rellotge, i bàsicament es va parlar amb l'empresa que a dia d'avui tot aquest tema està digitalitzat. El soroll que fan el carrilló amb les tecnologies actuals no es pot reproduir tal qual, llavors el que s'està fent és un treball de gravar tots aquests sons perquè després els podem reproduir a través del final el rellotge de dia d'avui, les campanes tampoc són campanes, malgrat ho semblin, perquè puguem reproduir aquest soroll del carrilló que abans fèiem. S'ha parlat amb en Miquel, s'ha parlat amb aquest col·lectiu, ho veuen bé i ens ajudaran a treballar-ho conjuntament perquè ho puguem treballar en aquesta línia de la digitalització d'aquest tipus de so. Intentem estar a l'alçada. Gràcies. Gràcies, i ara sí donem per acabat el ple. Moltes gràcies. Bona nit a tothom.